Hola, sóc Jorge Corretger Mira, professor de Dret Penal de la Universitat de València i en aquest vídeo parlarem de la pena de multa, de la seva regulació en el Codi Penal mitjançant el sistema dies-multa, així com de les regles de determinació de la pena quan ens trobem davant la imposició d'aquesta sanció i hem de concretar la seva quantia. Comencem amb un poc de teoria sobre la pena de multa. Com el seu nom indica, parlem d'una sanció pecuniària, consistent en el pagament d'una quantitat econòmica a l'Estat, no a la víctima del delicte. A aquesta se li podrà indemnitzar mitjançant la responsabilitat civil derivada del delicte. En aquest punt, podem remarcar alguns dels avantatges de la pena de multa, en comparació amb la imposició de penes privatives de llibertat, com per exemple la presó. En primer lloc, la pena de multa no té els mateixos efectes degradants sobre el condemnat. Això és, el contingut aflictiu de la pena de presó és major que el de la pena de multa. Tanmateix, la pena de multa permet seguir en contacte amb la vida familiar i social del condemnat, perquè no es produeix la separació d'aquesta persona del seu entorn, com sí que ocorre amb la pena privativa de llibertat. Finalment, la pena de multa és graduable i adaptable a la situació del reu, com veurem més endavant mitjançant l'aplicació de l'anomenat sistema de dies-multa. No obstant això, també hem d'assenyalar alguns aspectes negatius de la pena de multa. En primer lloc, disminueix la funció de prevenció general negativa, perquè no té la mateixa capacitat intimidatòria que la pena privativa de llibertat. Per altra banda, la pena de multa pot afectar al principi d'igualtat, perquè si bé la quantitat es gradua atenent a les circumstàncies econòmiques del penat, sempre hi haurà col·lectius més afectats pel pagament d'una sanció econòmica, per xicoteta que aquesta sanció siga. La pena de multa també pot afectar el principi de personalitat de les penes, atès que, per exemple, en casos de penes de multa que recauen sobre una persona de la unitat familiar, la resta de membres poden veure's afectats, sobretot els que estan en una situació més vulnerable. Dit això, en el Codi Penal vigent es regulen dos sistemes d'imposició d'aquesta sanció. El sistema general és l'anomenat sistema de dies multa, regulat a l'article 50 del Codi Penal i següents. Junt amb aquest, el Codi també contempla, per alguns delictes concrets, la possibilitat d'imposar una multa proporcional, com així indica l'article 50.2 del text legal. El sistema dies multa implica la realització d'una doble operació per a determinar la quantia final de la multa. En primer lloc, es fixa l'extensió de la quota, entesa aquesta com el nombre de quotes imposades a l'infractor. Aquesta primera valoració, que es calcula en anys, mesos i dies, només atén a la gravetat del fet comès. En segon lloc, s'estableix la quantia diària de la quota, que depèn del patrimoni del penat. En aquesta anàlisi es tindran en compte les circumstàncies econòmiques del subjecte. Així, mitjançant la utilització d'aquest sistema, es pretén garantir dues coses. En primer lloc, l'extensió de la multa i, per tant, la gravetat de la pena depèn únicament de la pròpia gravetat de la infracció comesa, de forma que satisfaria en aquest punt el principi de proporcionalitat i s'impedeix a priori la pèrdua d'efecte de la prevenció general negativa. En segon lloc, en considerar les circumstàncies econòmiques del penat per a fixar la quantia diària de la multa, es veuen satisfetes les exigències del principi d'igualtat en la seva vessant material, garantint així l'equitat del sistema. Pel que respecta als límits mínims i màxims fixats pel Codi Penal per a aquesta sanció, l'article 50.3 estableix que la seva extensió mínima serà de 10 dies i la màxima de 2 anys. Pel que respecta a la quota diària, aquesta tindrà un mínim de 2 i un màxim de 400 euros, d'acord amb l'apartat quart de l'article 50 del Codi. Bé, una vegada exposat a nivell teòric en què consisteix el sistema de dies multa, veurem un exemple on s'aplicaran les regles de determinació de la pena per al càlcul de la quantia d'una multa. En aquest punt, cal recordar que les regles de determinació per a calcular l'extensió temporal de la multa són les mateixes que s'apliquen a les altres penes del Codi, privatives i no privatives de llibertat. Per a saber fer aquests càlculs, podeu consultar el vídeo d'aquesta mateixa sèrie presentat per la professora Clara Viana Ballester. Pensem ara, a mode d'exemple, en un cas de delicte d'omissió del deure de socors de l'article 195.1 del Codi, castigat amb una pena de multa de 3 a 12 mesos. Abans de començar, ha de fer-se referència als aspectes temporals de la pena, qüestió que està recollida a l'article 50.4, incís segon del Codi, el qual exposa que, a l'efecte d'aquest còmput, s'entendrà que els mesos són de 30 dies. Encara que pugui semblar-nos una norma absurda en principi, aquesta és una manera d'unificar normativament un aspecte del calendari que tots coneixem,
perquè no tots els mesos tenen 30 dies. Bé, fetes les precisions anteriors, passem al procés de determinació de la pena de multa per al supòsit d'una persona còmplice en un delicte d'omissió del deure de socors, en el qual, a més, concorre una circumstància atenuant, per exemple, la confessió recollida a l'article 21.4 del Codi. En primer lloc, en virtut de l'article 63 del Codi Penal, reduïm la pena en un grau per la complicitat del subjecte. Així, passem d'una pena de 3 a 12 mesos a una pena d'un mes i 15 dies a 3 mesos menys un dia, és a dir, de 45 a 89 dies. Aquesta seria la pena inferior en un grau a la prevista a l'article 195.1 del Codi per als autors del delicte consumat. Com concorre un atenuant, s'aplica la meitat inferior de la pena, en aplicació en aquest cas de l'article 66.1 primera del Codi. Així, dins del marc penal abstracte, que va de 45 a 89 dies, la meitat inferior serà la que va de 45 a 67 dies, per ser aquesta última xifra el punt mitjà dins del marc penal. En el cas que haguem obtingut una xifra partida de dies, per exemple 67 dies i mig, ha de consultar-se el que es disposa per l'article 70.2 del Codi, el qual estableix la indivisibilitat dels dies, eliminant-se el decimal i deixant-se en 67 dies. Per tant, la meitat inferior de la pena inferior en un grau prevista per al delicte d'omissió del deure de socors serà de 45 a 67 dies, marc dins del qual ha d'imposar-se una extensió concreta atesa a la gravetat dels fets. Així, com es veu a la diapositiva, en aquest cas s'escollirà una extensió de 60 dies. Bé, arribats a aquest punt i triada una quantitat de pena concreta, en el nostre cas 60 dies, corresponent a la meitat inferior de la pena imposada al còmplice, arriba el moment d'aplicar una quota pecuniària diària. Per aquest segon pas, hem d'aplicar l'incís segon de l'article 50.5, que disposa que els jutges i tribunals fixaran en la sentència l'import d'aquestes quotes tenint en compte, per això, exclusivament la situació econòmica del reu, deduïda del seu patrimoni, ingressos, obligacions i càrregues familiars i altres circumstàncies personals d'aquest. A l'efecte d'establir la quota, hem de recordar, a més, el que es disposa per l'article 50.3, que disposa que la quota seria d'un mínim de 2 euros i un màxim de 400 euros. Doncs bé, suposem que en aquest cas el subjecte té escassos recursos econòmics i el jutge decideix imposar una quota diària de 10 euros. Multiplicarem llavors el nombre de dies, 60, per la quota diària de 10 euros, obtenint un import total de 600 euros de multa, sent aquesta quantitat el total de la sanció. En relació amb el pagament, el sistema de dies multa no vol dir que la multa hagi de pagar-se diàriament, malgrat que aquesta és una possibilitat si vol reforçar-se el contingut aflictiu de la pena, el seu control sobre el penat. En la pràctica, pot abonar-se en un sol pagament, o de forma fraccionada seguint les regles de l'article 50.6 del Codi Penal, que estableix que el tribunal, per causa justificada, podrà autoritzar el pagament de la multa dins d'un termini que no excedisca de 2 anys des de la fermesa de la sentència, bé d'una vegada o en els terminis que es determinen. Per acabar, només faltaria fer esment als supòsits d'impagament de multa, que podrien donar lloc a l'anomenada responsabilitat penal subsidiària per impagament de multa, que és una de les modalitats de penes privatives de llibertat que contempla el nostre Codi i que està regulada a l'article 53. Aquest article estableix que si el condemnat no satisfés voluntàriament o per via de constrenyiment la multa imposada, quedarà subjecte a una responsabilitat personal subsidiària d'un dia de privació de llibertat per cada 2 quotes diàries no satisfetes, que tractant-se de delictes lleus podrà complir-se mitjançant localització permanent. En conseqüència, es substitueix la multa impagada per dies de privació de llibertat, sobre la base d'un mòdul de conversió d'un dia de privació de llibertat per cada 2 quotes impagades. Per al nostre exemple, pensem que el subjecte no paga cap quota, deixant la multa completament impagada. Sent la multa de 60 quotes, si el subjecte no paga cap, els dies de privació de llibertat seran 30. Si el subjecte paga parcialment, per exemple, paga 30 quotes, aplicant el mòdul de conversió vist, el subjecte haurà de complir 15 dies de privació de llibertat, aplicant-se en aquest supòsit, les regles que disposen a l'article 36.2 del Codi Penal els mínims per a l'entrada a presó. En tot cas, s'ha de dir que existeix una alternativa a la conversió de la pena de multa impagada per pena privativa de llibertat.
En aquest cas, l'article 53 del Codi disposa que el jutge o tribunal podrà, prèvia conformitat del penat, acordar que la responsabilitat subsidiària es complisca mitjançant treballs en benefici de la comunitat. En aquest cas, cada dia de privació de llibertat equivaldrà a una jornada de treball. Per al nostre cas, simplement, cada quota impagada de multa suposaria un dia de compliment de treballs en benefici de la comunitat. Bé, esperem que aquest vídeo vos hagi ajudat a entendre el concepte de multa i la forma de calcular la quantia.